La solidaritat de Mataró amb els refugiats durant la Guerra Civil, 1936-1939. Els primers refugiats que van arribar a Mataró, a inicis de la tardor de 1936, procedien de les zones ocupades o assetjades per les tropes franquistes. La por de les represàlies franquistes, el pànic als bombardejos de pobles i ciutats, i d'una manera progressiva, la manca d'aliments que va afectar especialment la zona republicana, són raons que es van afegir a l'abans del front de guerra per cercar refugi en zones més segures. Des dels primers mesos del conflicte, hi va haver un flux continuat d'arribada de refugiats a Mataró, majoritàriament de persones grans, dones i infants. Van ser un 3.500, segons la documentació municipal del gener de 1939. Per acollir aquestes persones, l'administració republicana va haver d'organitzar uns serveis d'assistència i també va caldre la solidaritat de la població en general per garantir els recursos necessaris en termes d'allotjament, alimentació, roba, sanitat i educació per a totes les persones que arribaven a la ciutat. En un context d'economia de guerra, el cost econòmic de l'atenció als refugiats va ser extraordinari. El Consell Municipal i la Regidoria de Serveis Socials de Mataró, liderada per Consol Nogueres, 1936. Amèlia Junoy, 1937. I Carme Ribas, 1938. Es va implicar de valent per posar recursos a l'abast i oferir una acollida digna. Es van habilitar dispensaris mèdics i farmacèutics i es va crear una maternitat per a les dones refugiades a la planta segona de l'Hospital Municipal de Sant Jaume i Santa Magdalena, llavors anomenat Hospital Civil. A més, es van crear cuines comunals i una xarxa d'allotjaments públics a la Casa Verdaguer i Mata. La colònia Ferrer i Guàrdia, l'Escola Valldèmia, l'Escola Joaquim Costa o el Col·legi dels Salesians, així com una altra xarxa de centenars de cases particulars que acolliren refugiats. A l'octubre van arribar a Mataró 225 infants procedents de Madrid. Pertanyien a diferents grups escolars i van venir acompanyats pels seus professors. D'entrada, es van allotjar a l'Escola Valldèmia. Més endavant, aquest centre es convertiria en hospital per a soldats republicans i els refugiats serien allotjats en altres edificis o cases particulars. L'edifici dels Salesians aviat va ser utilitzat com a hospital de les brigades internacionals i els refugiats que s'hi allotjaven es van traslladar al col·legi de Rafael Campalans, Santa Anna. A l'edifici de les Serventes de Maria i el de la Coma. L'any 1938 van continuar arribant refugiats del País Basc, Astúries i Andalusia, i cap a finals d'any, de Lleida, Tarragona i les Terres de l'Ebre, que fugien de la progressió de l'exèrcit franquista.